La FAGEM és una entitat patronal, és multisectorial i el que fem és defensar els interessos de les empreses i dels empresaris, del teixit empresarial en general. Un dels problemes que tenim és que crear una empresa és molt difícil. És a dir, qui és el que s'atreveix a muntar una empresa, per exemple, del sector tèxtil, amb treballadors, amb maquinària. Bueno, això és pràcticament impossible. Es necessiten molts de recursos. Estem en un moment molt de puges i baixes, de la garantia de que un projecte et pugui anar bé. Per tant, el fàcil és molt difícil, però resulta que estem facilitant que individualment o per petits grups muntem petites empreses amb no sabem quin recorregut, mai se sap, però que algunes d'aquestes poden arribar a ser molt importants, però que normalment és una tipologia d'empresa molt diferent de les d'abans. En el tèxtil em vaig moure molt en aquest sector, el conec molt. A part de conèixer l'empresa per dintre, sempre viatjàvem molt, miràvem d'estar molt al dia de tot el que es podia fer. Això em va donar peu també a ajudar en una empresa TIC, justament, una empresa d'informàtica, a ajudar-la a vendre a l'estranger. És a dir, que de fet ara, gràcies a això, està afincada a països tercers i això li ha donat vida, perquè si s'hagués quedat realment aquí, doncs es hagués mort l'empresa. I tot això va tenir un recorregut fins que realment l'empresa en la que jo estava va tancar. Es va veure obligada a tancar per la falta de comandes. Els nostres propis clients ens trucaven, no tots, però bona part d'ells dient mira, la temporada que ve em faràs les mostres, però la producció la farem fora. Esclar, una empresa amb unes certes dimensions era impossible mantenir-se amb el grau de producció, amb el grau de comandes, que se'ns estava requerint. I havíem anat baixant fins que això es va fer impossible que fos viable.